Ferrer Malet, fill i nat. Amb un trasllat a la segona meitat del segle XIV sota la direcció del mestre de cases Ferrer Malet, coneixerem l'època de construcció de l'Hospital Gòtic per mitjà d'una visita d'obra per una comitiva enviada per l'infant Pere. Sota aquesta premissa tracta la visita teatralitzada que es va dur a terme al centre de visitants de l'Hospital del Coll de Balaguer el diumenge 11 de setembre. Explicarà una mica les funcions d'aquest hospital, també en un context arquitectònic, justificant la necessitat defensiva, justificarà les muralles, les torres, els merlets, la necessitat d'oferir aixopluc i hospitalitat justificarà els dormitoris, les cuines, els estables, i així anirem desgranant una mica el context històric i tota aquesta infraestructura tan gran i tan important per a la nostra vila. Però qui fou Ferrer Malet? Ferrer Malet és fill de Guillem de Malet, un mestre de cases de l'època, i bé, és un magister operis, és un mestre d'obres de l'època medieval, que de fet és el mestre d'obres que s'encarregarà de conduir tota aquesta construcció. Així, els visitants van recórrer diferents indrets d'aquest bé patrimonial d'interès cultural de l'Hospitalet de l'Infant, com la Torre o el Pas de Ronda. Cal de contemplar el que és el temut Coll de Balaguer. Pensin que